Hora 14 Baleares. Sergio Zavala. 2:24. El sindicato Unió Obrera Balears Enseñament desaprueba la situación en la que queda la asignatura de Economía en Balears, tanto en la ESO como en bachillerato. Reclaman al gobierno central que el borrador de la LOMLOE rezaba que esta materia está presente en todos los aspectos de la vida, frase que finalmente se ha eliminado en la publicación definitiva. Sonia Moy, de Unió Obrera Balear. Que s'esborrany de la nova llei, presentar l'única i nova matèria, no obligatòria, sinó d'opció, que es diu Economia i Emprenedoria, que establien un primer paràgraf la importància que l'alumnat adquireixi coneixements econòmics i financers. No obstant això, quan s'ha publicat en el BOE, hem vist que s'ha eliminat aquest paràgraf. Aquest fet, sumat a que l'enfocament final que s'ha donat en aquesta matèria, ha deixat més que clar que formar l'alumnat en matèria econòmica i financera ha deixat de ser important pel govern de l'estat espanyol.